Igual que en altres comunitats autònomes de l'Estat, el govern aplicarà les tisores als alliberats sindicals que depenen de l'executiu. Pretén eliminar el 35% dels 308 que actualment existeixen i els farà tornar als seus llocs de feina. UGT, Comissions Obreres i l'STI s'hi oposen perquè diuen que vulnera la llei vigent. Els retalls pressupostaris que està duent a terme el vicepresident econòmic, Josep Ignasi Aguiló, duran els treballadors públics a perdre privilegis. I és que pretén que el 35% dels 308 alliberats sindicals que existeixen a l'administració autonòmica tornin als seus llocs de feina, és a dir, prop de 120 sindicalistes. Alliberats sindicals hi ha molts més que els que marca la llei, molts més. I és cert que estan complint una missió, però també és cert que aquesta missió, possiblement, ben igual que altres coses, ben igual que altres eixos de la política, se pot fer amb menys persones, se pot fer amb una economia més acurada, més ajustada. I això és el que ens demanarem als sindicats. La iniciativa del govern ha topat en l'oposició dels sindicats. Diuen que ho esperaven després que Madrid, Castella-La Manxa i altres comunitats hagin anunciat mesures semblants i adverteixen que si ho fa el govern vulnerarà la llei orgànica de llibertat sindical. El representant dels treballadors i les treballadores hem estat elegits a eleccions democràtiques i que, per tant, el nostre horari sindical és una acumulació de les hores que ens donen els treballadors i les treballadores i, per tant, no és cap privilegi. Ni som els culpables de la crisi ni vamos a ser la solució. Este gobierno tiene que dejar de lanzar cohetes e intentar desviar la atención de los ciudadanos de lo que verdaderamente importa a esta comunidad. És una mesura totalment populista i, com deia, banda de desprestigi dels sindicats. Mentrestant, Aguiló afirma que aviat es reunirà amb els sindicats perquè coneguin la iniciativa i per intentar arribar a un acord amb ells.